El Premi Ales a la Cultura és un acte simbòlic, és un acte senzill que té a veure amb el sentiment, amb un sentiment que és el sentiment de gratitud. És així de senzill, és tan senzill com que un grup de persones, una comunitat, en aquest cas Olot, ens posem d'acord doncs, per agrair a una altra persona de la nostra ciutat tota una vida o molts anys dedicats a donar servei a la comunitat. No, encara que a vegades erròniament, ho explico perquè repeteixo que sé que hi ha persones que és per primera vegada, erròniament podem creure que el que estem premiant amb les Ales a la Cultura és que un sigui un gran creador, un gran pintor, un gran escultor, un gran músic. No és això el que estem reconeixent avui, sinó que això a vegades doncs, em paral·lel, perquè en Carlos realment doncs, també com a creador doncs, ens ha deixat coses molt importants a la ciutat, però sobretot estem agraint una tasca a favor de la comunitat, normalment a través d'associacions o de moltes altres maneres, i a més una tasca continuada al llarg de tota una vida. Bé, hi ha això, problemes de l'edat, de la vista, no sé si ho veurem ara. Teniu un problema darrere? No. Així es donarà menys. Bona tarda a tothom, benvinguts a la Carbonera, la futura jascada d'Olot. Quan et veig bé, a veure, intentaré resumir una mica aquests primers fulls que tinc aquí, hi ha uns quants. Quan en Pep Berga va venir a dir-me que havia aconseguit les Ales a la Cultura 2016 en el nostre conciutadà Carles Fonfredi, Carles Figa, i em demanava a veure si volia fer-me la glossa, no fer-me de molt grossa, no, fer-me una glossa, que és el que se sol fer en aquests casos, com ho he dit en Pep, que és per introduir el guardonat. Li vaig dir que bueno, la primera, ja ho sap, és testimoni, vaig dir que podria haver altra gent també que podria fer-ho tant o més bé o diferent que jo, perquè a nivell d'amics i a nivell de companys musicals doncs, n'hi ha molts. Però bueno, al final vaig dir que sí i he anat intentant composar un puzzle que se m'ha desmadrat, l'he anat retallant, he anat posant coses, hi ha molts de records, però realment intentaré ser breu i curt i just i no immiscuir mai, perquè em costarà molt no immiscuir el tema personal amb ell. Moltíssimes gràcies per totes aquestes plomes que hi ha aquí. Senyor Torné, moltes gràcies per aquesta glossa enciclopèdica i exhaustiva, realment merescuda, i gràcies Pep Berga per haver-me triat per fer això per saltar aquestes Ales de la Cultura. Cosa que jo haig de dir que de premis no hi he tingut mai cap, o sigui que jo des que vaig conèixer el gos d'en Pavlov vaig començar a desconfiar dels gossos i recelar dels premis. De gos encara no en tinc, el premi que és el primer. No sé si se'm posarà bé, espero que sí. Llavors, doncs, vaig sentar molt de gust i amb molt agraïment, això com l'accepto, però una mica el que ha dit el senyor Berga, dient no és un premi només per mi, sinó és un premi per tota la gent que també al meu costat ha fet totes aquestes activitats, i sobretot un premi a la música, que la música aquí a Olot a vegades ha estat una mica invisible, i llavors doncs, acceptar un premi a la música doncs, és visibilitzar doncs, una art que aquí doncs, sempre ha quedat com petita, aquí, la pintura, la literatura, el teatre, tot, i la música, doncs, sobretot institucionalment, ha passat èpoques d'una sordera bastant acusada, cosa que no és el cas en aquests moments, evidentment. En aquest sentit, també vull recordar
ajuntaments com els de la primera democràcia, quan la cultura estava en mans de gent com en Quim Trinxeria, en Tomàs Costa i en Mia Bonet, que aquests els hi parlaves de música i els deies de Remi i els deien fa sol. En canvi, aquí gent que els deies de Remi es quedaven i els deies fa sol, i els miraven a la finestra i el millor plovia. El cas és que, a part d'aquest ajuntament, també hi va haver un ajuntament molt malhomen, que era el d'en Pere Serrat, en Pere Pruna, que era una persona que també doncs, era un malhomen, com que és el que em considero jo, una persona que li agrada la música. Llavors, doncs, accepto aquest premi sobretot per visibilitzar la música aquí a Olot.